posicionar el grup parlamentari socialista té la paraula la senyora Marta Moreta. Gràcies, president. Només podem estar d'acord amb tot allò que representi fer un salt endavant en quant als recursos, els mitjans, els centres, en condicions de treball que fan els professionals de la seguretat. No és de rebut la situació que es troben molts parcs de bombers amb una evidència manca de manteniment, no només d'aquest parc que estem parlant, sinó de molts altres. I és urgent realitzar una inversió que solucioni tots aquests problemes per no deixar prestar un servei que garanteixi de forma digna i adequada. Cal destacar també que hi ha un gran desgavell ja de fa anys de deixadesa i per tant s'hauran d'esmerçar molts esforços perquè tots els parcs de bombers que presenten deficiències puguin arranjar-les i puguin adequar-se a les condicions necessàries. Nosaltres votarem a favor de tota la resolució.